El més maco i el que sap molta gent de Gavín no vull agradar, que hi ha un equip que està competint des de l'inici, que semblava que guanyaria aquest partit i que ara passa les rondes. I que ha fet un peatge de torneig. I són els Steelers. El trofeu al màxim golejador, encara per a tots els jugadors, donem el trofeu al jugador més important del campionat i l'MVP és el Tommy. Segon classificat, i com hem dit abans, fent un torneig molt maco, els de Killers. El trofeu